Ja sabem que enguany en Connexió tenim la sort de tindre tota una experta per a trobar aquests racons fabulosos de la nostra terra. Gemma Juan serà l'encarregada de mostrar-nos-els. Així que atenció, perquè avui ens ha preparat un poble que és tot una joia. És Benicili, a la Vall de la Gallinera. Una vintena d'habitants i un entorn natural fabulós, quasi res. Miren. Visitem una de les valls més boniques de la Comunitat Valenciana, la Vall de Gallinera. Té 8 poblacions. Nosaltres avui descobrim més i millor una d'elles, Benicili. Anem a la plaça del poble i pel camí ens trobem al forner que puja des del patró. Bon dia. Bon dia. I puja tota la vida des de quan? Farà 40 anys ja. Però això què és? Du de tot. Salvador té una botiga ambulant. Ai, colló. No m'agrada molt, fill meu. I amb la comanda feta, passegem per Benicili amb Rosa i Amparo. Escolta, quanta gent sou així vivint? Pues serem una trentena, no arriba. Sobretot en hivern, en estiu ja un poquet més. Per què viviu així? Perquè això és fantàstic. Això té una qualitat de vida massa. Meravellós. Sí. No tenim perills de res. Mos coneguem tots. Ganes de menjar, fer poca faena. I en estiu? A medicina millor que n'hi ha. I en estiu què fem? Pues dormir prou. Haurem d'aprofitar els seus consells. Vamos. Gemma! Què tenim, Virgília? Ai, la xoia de la corona. El final de la Vall de Gallinera. Cireres bonis. Amb les famoses cireres de la Vall de Gallinera, ens n'anem a la plaça, al llavador, a buscar a Maria. Que li pregunto jo, senyor Maria, si ninguna d'elles se pot ajudar-la a vostè a llevar? Ai, si volen, sí, totes saben. Senyor Maria, jo sí que vaig ajudar-la. No vingueu, no vingueu, ja m'ha acabat panyello. Ah, ens agrada tirar la maneta, però només un poc, eh? Ara visitem les cases rurals, que són el reclam turístic de la zona. 3 cases rurals, sí, en una capacitat de 30 places. O sigui que si són totes, dupliqueu. Dupliquem la població. I en estiu canvia la fesomia del poble. Canvia, sí, bueno, n'hi ha prou més gent. N'hi ha gent que viu que és del poble, però a lo millor s'han anat a viure a Barcelona o a altres ciutats i en estiu venen a passar l'estiu així. Series capaç de viure en una altra població així més habitada? Capaç sí, però m'agrada viure així. A més, està molt bé perquè estem molt tranquils. És que per la nit pots eixir a la terrassa i no sents a ningú. I, de fet, nosaltres som del patró, però vivim així, i la diferència del patró així, que allí són 120 habitants i així 20 i pico, és molta. Després de veure esta casa rural, Alicia ens ensenya la Vall de Gallinera. Anem al barranc de l'Encantada, on trobem intrèpids banyistes. I si sou banyistes, com és que se'n veniu així a la platja que teniu allí? Pues perquè està bé canviar de vez en quan, perquè sempre anar a la platja, pues, al final necessites una altra cosa. Partes. Car. Paco, que se farten de la platja. I per als banyistes no tan atrevits, la piscina, amb gent de la zona. Soc de Pego, però a l'estiu venim a la Vall de Gallinera estiuant. Y de muy lluny. ¿De dónde eres? De Inglaterra. ¿Y estás aquí pasando el verano? Las vacaciones aquí, sí. Mireu quina paelleta vos he fet més bona. Ah, és el més gran? Ah, clar que sí. Ara conteu-me el primer de tot, abans de clavar cullera. Què ens heu fet? A veure, la cosa més típica d'ací, sí. Ai, el més típic d'ací és pigatells. La màxima expectació de l'estiu no és la piscina en absolut, és això que tenim a Idala. Mireu per on ve. Tenim un niu d'oroneta daurà. I això és la màxima expectació i això no podem trobar ni en la platja ni en la ciutat. Au, paga la Vall de la Gallinera. Apaga la llum. Quina boníssima exploradora tenim en el nostre programa, en Connexió d'Estiu.